Bona nit. Senyores, senyors, amigues i amics, sòcies i socis de la Societat Catalana d'Economia, benvinguts en aquesta nova sessió de l'any 2016-2017 i que dediquem dins d'un cicle que fem sobre les aportacions dels economistes catalans a la ciència econòmica o a l'educació en ciència econòmica. I havíem escollit, com sabeu, per això ho sou aquí, a la personalitat del professor Fabià Estapé per recordar, molts de nosaltres el vam tractar directament, per recordar els seus ensenyaments i les seves aportacions. Però abans vull fer un petit parèntesi, permeteu-me una mica de política comercial de la Societat Catalana d'Economia, que són algunes de les properes activitats. La propera activitat que tindrem serà una conferència el proper dimarts 6 de març, sabeu que el febrer un mes normal no és any de traspàs, doncs el mes de març coincideix amb els 28 primers dies amb el mes de febrer. El dilluns 6 de febrer tindrem una conferència de l'Àngel Pes, un economista que també és soci de la societat, que ens parlarà dels objectius del desenvolupament del mil·lenni i de com aquests, que són els objectius 2030, i de com aquests s'estan desenvolupant o tractant. L'altra activitat molt important de la nostra societat, per molts ja no és novetat perquè ja ho sabeu i us ho hem escrit, és el congrés que n'hi diem Catalan Economic Society Conference, perquè es desenvoluparà tot en anglès, un congrés de la Societat Catalana d'Economia dedicat a la recerca en ciència econòmica que fan els economistes catalans. Estiguin aquí a Catalunya o, com diem ara més amplament, a les terres del nostre comú domini lingüístic i cultural, per evitar problemes amb allò de parlar de Catalunya o països catalans, i estiguin en aquestes terres o estiguin fora d'elles. Molts d'ells, molts dels que participaran en aquest congrés, venen de Gran Bretanya, d'Alemanya, d'Holanda i també d'Estats Units. En total us diré que es van presentar 276 contribucions i el comitè científic que presideix el nostre consorci Andreu Mas-Colell, juntament amb, formen part del comitè científic de gans i de ganes de les facultats de ciències econòmiques i comercials o empresarials, com es diu ara, de les universitats catalanes, de totes, incloent-hi la d'Illes Balears i la de València, i evidentment Lleida, Girona i Rovira i Virgili. Doncs bé, doncs aquest comitè científic d'aquestes 276 només en va poder despenjar, per dir-ho així, 56. És a dir, ens han quedat 220 contribucions que seran presentades, en forma breu, evidentment, en el Congrés. Quan tindrà lloc? Els dies 26 i 27 de maig. Se m'ha escapat dir 25 perquè l'acte inicial del Congrés serà el lliurament del Premi Catalunya d'Economia, perdó, premis, gràcies Antoni, el Premi Societat Catalana d'Economia, que han guanyat aquest any doncs, tres economistes, Silvestre, Llevador i Ruemer, amb una aportació sobre el medi ambient i amb una metodologia i amb una forma d'anàlisi molt original que ens presentaran el dia 25 de maig. Aquest acte de lliurament del guardó, que és un guardó que compta amb la col·laboració de l'obra social La Caixa, doncs no serà lliurat aquí, sinó que el donarem al Palau Macaya. Ja tenim reservada la sala d'actes pel dijous 25 de maig, al vespre. Aquesta és l'activitat potser més important. Ho fem amb molta il·lusió perquè és el primer any que organitzem un congrés sobre les aportacions a la recerca en ciència econòmica.
sabeu que la nostra societat és sobretot una societat de promoció i divulgació de recerca, i en aquest sentit doncs, també inscrivim doncs, aquest cicle d'aportacions dels economistes catalans a la recerca o a l'educació en ciència econòmica. Segurament hi haurà moltíssimes persones que podrien estar en aquest cicle. De moment només ens hem dedicat a parlar d'economistes que ja no estan entre nosaltres. N'hi ha molts altres que encara estan o esteu aquí i que heu fet aportacions, però que de moment ens circunscrivim a parlar dels que malauradament ja no estan entre nosaltres. I per parlar del professor Fabià Estapé hem convidat a l'amic Jacint Rosi Umbravella, que el va conèixer íntimament, en el sentit professional de la paraula, el va conèixer durant molts anys, pràcticament tu deies, Jacint, que durant 50 anys... El fotut és que ell també va conèixer íntimament. Bé, és un honor, però també és un honor per tots nosaltres compartir aquesta xerrada amb en Jacint Ros. Us el presentaré breument, si és que voleu, per recordar algunes de les coses. És un economista barceloní, va néixer a Barcelona l'any 1934. És llicenciat en Dret i Ciències Econòmiques per la Universitat de Barcelona. Ha estat ajudant d'Economia Política entre els anys 57 i 59 i després de Política Econòmica del 59 al 63, amb els professors Josep Lluís Sureda i Fabià Estapé a la Universitat de Barcelona. Després també ha exercit com a professor contractat d'Economia a l'Escola Superior d'Arquitectura de Barcelona, com a professor associat de Teoria Econòmica a la Universitat Complutense de Madrid i encarregat de la Càtedra de Política Econòmica a la Universitat de València. Després, això fins l'any 72, després ha estat catedràtic del Departament d'Estructura i Política Econòmica de la Universitat Autònoma i catedràtic de Política Econòmica del Departament d'Economia Aplicada de la Universitat de Barcelona. L'any 2000 va ser nomenat síndic de la Sindicatura de Comptes de Catalunya, càrrec que ha exercit fins al 2007. I l'any 2008 la Generalitat de Catalunya li va concedir la Creu de Sant Jordi. Si us dic les obres que ha publicat, són moltes, destaco principalment una que va escriure en col·laboració amb el company Antoni Montserrat sobre l'aptitud financera de Catalunya, si no m'equivoco és de l'any 70... No, 66. 66 o 67. Jo havia acabat la carrera feia poc, era dels primers llibres, i me'l va dedicar. Que el va presentar a la Gran Via, amb una llibreria Ona, si no m'equivoco, que estava a la Gran Via. Sí. De Barcelona. De l'Espart. Era de l'Espart. Ah, sí. Exacte. I després, escrit més endavant, Materiales de Política Econòmica, l'any 87, l'any 91, un llibre punyent, el títol ja és Catalunya, una economia decadent, amb interrogant, i després l'any 2009, un altre, que va ser l'inici de moltes altres obres que l'han seguit després per altres autors, com és el Més val sols, la viabilitat econòmica de la independència de Catalunya. Aquest llibre el va publicar el 2009. Però també ha fet incursió en política, no sols en ensenyament en economia o en llibres d'economia. Va participar a les llistes del Centro Democrático y Social a les eleccions a l'Ajuntament de Barcelona l'any 1987, i a les eleccions, això ho diu aquí, i les eleccions al Parlament de Catalunya de l'any 1998. Anys després, el 2010, ha participat a la Conferència Nacional del Sobiranisme. Veieu com vol corregir, no, i segurament, i no, té no, raó. No, tan sols el meu admirat per sempre Suárez no es va fiar de mi per ser candidat al Parlament ni a l'Ajuntament. Jo era... em vaig afiliar al partit, m'entens? Però sí, no, sí, està. No vaig ser mai candidat, perquè ell filava prim, home. Ho va ser l'Antoni Fernández Teixidor, que va entrar al Parlament.
Et felicito, en tot cas, i ens felicitem nosaltres. El felicito i ens felicitem nosaltres per tenir-lo aquí. Li demanem que ens recordi la figura de Fabià Estapé i Rodríguez i doncs, estarem i esteu molt interessats en escoltar-lo. A tots vosaltres també moltes gràcies per la vostra assistència. Jacint, quan vulguis. Gràcies. Si t'acostes al micro... Sí. El temps no et preocupis, ja te'l controlaré jo. Bueno, evidentment, doncs, parteixo de l'agraïment a la Societat Catalana d'Economia, al seu president, l'amic Eduard Arruga, al seu secretari, amic de sempre, Antoni Montserrat. Bueno, em tranquil·litza que sou reincidents, perquè fa 2 anys i mig em veu convocar per fer una imatge biogràfica del professor Cerdà. Sí, sí. Jo no havia acabat encara el llibre, vaig trigar 1 any més, però tenia prou material provisional per poder-la fer. Gràcies, doncs. Sí, sí, gràcies a tu. I gràcies als assistents, entre els que veig molts amics que retrobo. Vull esmentar especialment el meu entranyable company de departament i d'assignatura, el professor Gené, que m'heu donat ocasió de retrobar. I el vull saludar especialment, posar-me a la seva disposició, com sempre, per la seva valoració. Bé, ho faré, aquest intent, en 3 parts, ràpidament. Personalitat científica, acadèmica i de publicacions del professor Fabià Estapé. Segon, la seva persona, el seu caràcter, goso aproximar-me en això, perquè crec que són fonaments de moltes produccions i actituds seves, i tercer, les seves idees. Les seves idees d'ideologia econòmica, aquesta és una expressió que m'he quedat del professor Cerdà, ideologia econòmica, no doctrina, ideologia econòmica. Tampoc ideologia econòmica social, ideologia econòmica. Vostè, quin sistema de política econòmica o de sistema d'organització de la societat en economia proposa? Que és el que esquiven contínuament molts en els seus programes. Bé, ràpidament. Fabià Estapé va néixer a Portbou. No ens ho deixem. L'any 1923. Mort el 1 de febrer del 2012 a Navatejera, Lleó, amb 89 anys. Va aguantar prou, 89 anys. A l'any 39 tenia 16 anys. I això ja connecta, abans d'entrar a la Facultat de Dret, amb el seu batxillerat a Mataró, els maristes de Mataró. Sigui dit de pas, era 12 anys més jove que el mestre Cerdà, el que reconeixia sempre com el primer economista català del segle XX. Bé, llicenciat en dret, en premi extraordinari, com no, a la Universitat de Barcelona ja a 1946. Doctor en dret el desembre del 53 amb una tesi que després publicaria La reforma tributària d'Alejandro
Món. Publicada al 71, amb un conjunt, i això ja és una indicació general per al que aniré fent, el professor Estapé va publicar una mica a grups. És a dir, quan va poder, quan es va deslliurar d'obligacions tan intenses com un rectorat, per exemple, o quan es va jubilar de la facultat, va emetre un grup de publicacions que ja tenia, però que tenia que repassar i que connectar amb l'edició. Això val la pena recordar-ho. Professor adjunt d'Història del Dret i Economia des del 1950 fins a 1954. Professor d'Història Econòmica, va ser professor d'Història Econòmica a la Facultat de Ciències Econòmiques des de 1954 a 1956. Hi ha algunes publicacions que ja pràcticament s'han perdut. Té una història de l'economia mundial adaptada a la docència. Jo ni la tinc, ja. Catedràtic per oposició d'Economia i Hisenda a la Universitat de Saragossa des de 1956 a 1960. Amb navet, amb viatges continus. Li feia molta por el tren. Per què? Perquè hi havia passos a nivells i no es fiava dels guardes. Premi de la Fundació Joan Marc, 1957. Catedràtic per oposició de política econòmica, va de pressa, eh? O sigui, la velocitat de cap de paraula i de feina és bàsica per perfilar la figura de l'Estapé. Catedràtic per oposició de política econòmica a la Universitat de Barcelona en 1960. Aquí comença la seva possibilitat de departament, escola, etc. Degà de la Facultat d'Econòmica, 62-65, vicerrector de la Universitat de Barcelona, 1968, rector de la Universitat de Barcelona, des de 1969 a 1971. Aquí entrem, a comissari adjunt del Plan de Desarrollo, a partir del gener de 1971. Acadèmic numerari de la Real Acadèmia de Ciències Morals i Polítiques, 23 de maig de 1989. Després veurem la publicació corresponent. Jubilació com catedràtic, 1988. Aquí s'obre una altra vegada un període en què deslliurat engega un altre cop de publicacions. Acadèmic de la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, 1993. Recordeu, alguns hi veu estar, una aportació sobre Ibn Khaldun, un pioner economista i sociòleg àrab que, magrebí, que ja es va declarar pel model d'economia de mercat. I el professor Estapé el veia inclús com antecedent, perquè va ser anterior, de l'Adam Smith. Bé. Premi Jaume I d'Economia en 1995. Condecoracions vàries i experiència empresarial també, com no. Per exemple, conseller d'Ener des de 1956 fins a 1993. I conseller de Renfe des de 1982
fins a 1986. Publicacions amb connexió que he fet explícita amb l'anterior. La primera, notes sobre l'actualitat econòmica, que era el recull dels seus articles a La Vanguardia. 1957, editorial Bosch. Una primera publicació que a mi se m'havia escapat del tot, que va ser la lliçó inaugural de l'any acadèmic de la Universitat de Barcelona, el 1963-64, Les inversiones en enseñanza y el desarrollo económico. I aquí ja entrem en llibres molt revisats, molt enriquits des del seu origen. Ell guardava aquests originals amb vistes a una futura publicació. Per exemple, Ensayos sobre economía española, 1971, Ariel, Barcelona. Textos olvidados. Presentación y selección de Fabián Estapé, Instituto de Estudios Fiscales. Això ja ve amb el pont amical i professional amb el professor Fuentes Quintana. L'Institut d'Estudis Fiscals va aconseguir una plataforma que no és fàcil, sobretot per algunes de les publicacions que va fer, una plataforma de publicació molt, molt rellevant. Aquí publica també el 71, La reforma tributària de 1845 de Alejandro Mon. El 71 també. Vida i obra d'Alfonso Cerdà, El ensanche de Barcelona, Instituto de Estudios Fiscales, 1971. Reflexiones en torno a Julio Senador Gómez, discurso de ingreso a la Real Acadèmia de Ciències Morals i Polítiques, que és un títol realment heretat o copiat de França. Fixeu-s'hi que no parla d'economia aquí. Morals i polítiques, i estava ple d'economistes, ple d'economistes a dins. Li va contestar ja el professor Fuentes Quintana. Això és de 1989. Després de jubilació, Introducción al pensamiento económico, una perspectiva española, Madrid, 1990, Espasa Calpe. Textos olvidados, segunda entrega, Institut d'Estudis Fiscals, 1991. Aquí ve la publicació a 1993, Ibn Khaldun o el precursor, 1993. Discurso leído, tal, bones lletres, contestat per l'acadèmic Joan Bernet, com sabeu, especialista en tota aquesta àrea temàtica, i publicat per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ell té aleshores 70 anys. I després ve pràcticament divulgacions, o sigui, s'apunta a la divulgació, ja havia fet sempre publicisme a La Vanguardia, però jo crec que fa encara més divulgació. Conversaciones con Fabián Estapé, Conversaciones con Luis Barbé, Dolors Bravón y Manuel Estapé, 1989. De tots colors, que és ja apunta a un contingut memorístic. Premi de tots colors, Sinacusa de Recibo, Premi Gaciel 2001, amb la col·laboració de Mònica Terribas. Lliçons d'Economia Recreativa, 1995, Editorial Empúries. M'he deixat abans, que no sigui el subconscient,
que va estar al sortir ja com a professor emèrit del Departament de la Universitat, no molt content del tracte final, jo ho sé això, va ser professor convidat, contractat a la Universitat Pompeu Fabra per impartir a 7 cursos acadèmics l'assignatura de Història del Pensament Econòmic, des de 1994 a 2002. Suposo que els hi feia una mica de falta en aquella orientació de la facultat de la Pompeu Fabra una mica d'antecedents d'història del pensament econòmic. Pròlegs, ràpidament, pròlegs. El llibre de Schumpeter, síntesi de l'evolució de la ciència econòmica i els seus mètodes. El llibre Política econòmica en l'horizonte del siglo XXI, homenatge al professor Gené Solà, el 1998. Després va haver dos volums de miscel·lània econòmica, economia efectiva, el 2006, també amb la direcció de gent molt diferent, persones de molts àmbits diferents que van voler contribuir en aquest homenatge després de la jubilació del Josep. Hi ha un estrany pròleg al llibre de Dolores Genovés, les Barcelones de Porcioles, un abecedari. Aquest m'agradaria trobar-lo també. I articles de premsa des de sempre, des d'abril de 1955. La Vanguardia, molts articles. Tampoc va quedar molt content del tracte final. Diuen que va rebre una indicació de la direcció amb el sentit que deixés de posar José María Aznar i López. No li treia i López. I l'Aznar va trucar a la Vanguardia ja fins aquí, que deu ser bastant ràpid quan s'omple, i va trucar dient, però si ja no soy ni político ni presidente, i este tío sigue molestándome. I d'aquí va venir la tragèdia de l'estapé a la Vanguardia. No parlem del director ni del propietari, és igual. Va venir així. Col·laborador regular al Setmanari del Temps, el Diario de León, els tants anys que va estar a Nova Tejera a casa de la seva filla Elisa, i col·laborador setmanal a Catalunya Ràdio. No ens deixem, i aquí s'ho havien deixat, que va col·laborar 2 anys i mig a l'Economista, per mediació del professor Velarde, del 2010 al 2012. El darrer article, que el tinc per aquí, es va publicar el dia abans de la seva mort. No s'ho va deixar mai. Traduccions, com promotor de traduccions, que també informa sobre la seva orientació científica, podem veure el Definitio Economia Política Manual, un manual que s'utilitzava a la Facultat de Dret. Un més específic, va fer traduir Metodologia de la Política Econòmica, que ho va fer molt bé el el desgraciadament absent Pedro Martínez Méndez, que va fer tota la seva carrera de dret a Barcelona, i va ser allà fitxat com el millor examen d'Hisenda de la signatura de l'ESDP, va ser fitxat pel Cerdà, cap al Banc d'Espanya.
i allà va fer una feina molt important. Va fer una feina positiva molt important i una negativa molt rellevant. La positiva era que ens deia els macros, els de política econòmica, ens deia, bueno, vais hablando i tal, però... I la estadística? Sobre què datos vais a dilucidar? I ell es va dedicar al Banc d'Espanya al butlletí estadístic. Si us hi fixeu, cada dos mesos hi havia un sector financer nou incorporat al perímetre, a la consolidació dels comptes del sistema financer i monetari espanyol. Aquesta va ser la feina del Pedro Martínez Méndez, de vegades no del tot apreciada. I la negativa rellevant va ser que mai va voler perdre el temps llicenciant-se en econòmiques. Mai. Pensem en com estava la facultat de Sant Bernardo a Madrid aquell temps, com que ell els coneixia, el Figueroa, tal, els coneixia. Vull dir, res. El Cerdà li insistia, res. És maco, no? Traducció del Einaudi, Principis d'Hisenda, i del Galbraith, va ser un gran introductor del Garbet a Espanya, etc. Com vaig a temps? Aquí, de passada, van haver una sèrie de reunions i publicacions en homenatge a Estapé que es van fer a la Universitat de Saragossa. D'on, fixeu-vos com tenien el record des del temps que havia estat allà. I els temes van ser industrialització en Espanya, entusiasmos, desencantos i rechazos, i economia, quintes jornades sobre història del pensament econòmic. Qui van col·laborar, cada una d'elles, 15 bons professionals. Fixeu-vos que, en definitiva, història econòmica i història del pensament econòmic era un terreny en què l'Ernest Lluch i el Fabià Estapé tenien una conversa especial que no teníem els altres. I d'aquí, i d'altres aspectes, que sempre va dir l'Estapé que el primer deixeble era l'Ernest Lluch. Després podia venir els que foren. Evidentment el Gené, el Costes, no sé si el mateix, el Costa Freda, el primer, ell ho va dir, negre sobre blanc, amb alguna d'aquestes memòries, que el seu deixeble preferit, més entès, també en matèria, era l'Ernest Lluch. Perfils de la personalitat i el caràcter del professor Estapé. Una vegada exposats els aspectes referents a la formació, influències, vida acadèmica i obra del que intento biografiar, evidentment a vosaltres no se us té que insistir que poca broma respecte a la seva aportació científica, ho dic perquè de vegades aquesta mena de capa més anecdòtica, més lleugera de l'Estapé, de vegades, i ell, amb ell tampoc li preocupava això, però moltes vegades ha diluït aquest fons inesquivable. Per fer-ho, bueno, el vaig tractar des de 1955 com a alumne de dret, i es pot parlar d'un caràcter de l'Estapé tota l'estona? Bueno, tindrà les seves fraccions, evidentment. Però cal dir, jo per resumir-ho diria, que el Fabià tenia una bona opinió del seu caràcter. I a més, li funcionava. Perquè el tenia que canviar. Era diferent. Diferenciació de producte. Era diferent.
Eren molt avorrits, els professors d'economia. Ja sabeu que ell no. Junt amb això, rigor, sobretot, a publicacions i a la docència, als apunts, aquelles munts de punts revisats per ell. Treball, moltes hores de treball, segurament nocturn, per el que jo vaig veure. Per exemple, els diumenges al matí eren hàbils pels nois del departament. Anàvem a casa seva. I els dissabtes a la tarda, el diumenge del matí, a parlar de la tesi, o el que fora, era hàbil. A la vegada pragmàtic, realista, quan calia. Jo li vaig veure un romanticisme, sí. Potser exagerava la funció de la universitat. Era orteguià, ho diu el Velarde en algun de les seves mortuòries. Era prou orteguià. La missió de la universitat de l'Ortega. Exagerava en quin sentit? Home, vist amb molta perspectiva, no n'hi ha per tant, vull dir, hi ha moltes coses a la vida com perquè la universitat salvi el país. Potser els petits empresaris els salvaran més. Dic jo, vaja. Bueno, amb això exagerava perquè era romàntic d'això. Era romàntic. L'universitat al davant de tot. Al davant de tot. I això es reflecteix a la seva vida. És clar. Bueno, he dit a l'entrada amb algú, que és clar que no es té que oblidar, amb el Joan, que és de l'Empordà. El seu pare, em sembla que va ser el cap d'estació de Portbou. I allà va romandre 15 anys, o 16 anys, o 17 anys a l'Empordà, amb tota la problemàtica que vulgueu, perquè hi ha moltes tesis diferents, sota la tramuntana. Sota la tramuntana. Que el pla, això, té capítols sencers, si sí o si no, eh? Però... I, ja ho sabeu, aquesta tendència a provocar. Li encantava... I li encantava perquè quasi sempre guanyava. Em posaré tres recordatoris. Del Gual Villalbí, que li tenia. Pobre d'aquell que li tenia, perquè a més el professor també era constant. Per cert, com el Villalbí, que va fer la recepció del professor Cerdà a l'Acadèmia de Ciències Morals i Polítiques, veient els seus llibres, té un nivell, té un nivell, té una política econòmica amb 7 volums. I no diu disbarats, només diré que no diu disbarats, influència alemana, etc. Bueno, però resulta que don Pedro va fer una conferència un dia dient que ell trobava, amb tota la bona fe, que els valors de la Borsa de Barcelona, devia ser 1958 o així, estaven alts pels resultats reals de les empreses. I l'endemà, la Borsa de Barcelona va baixar un 5, un 10%, en termes generals. Aleshores, l'Estapé no va tenir pausa per anar-se'n a l'avantguàrdia i començar a etiquetar a veus. És clar, diu, és la crisi de Wall Street. I al cap de 2 hores ho sabia tothom que ho tenia que saber a Barcelona. Sobre l'Heribert Barrera, tan apreciable per altres aspectes, li deien,
però per què li té aquesta mania? Però si és un químic, un doctor en química, no és un polític que no tingui cap idea. Sí, però és un químic de Montpeller, eh? Titulat a Montpeller. Volguem dir ni a Pittsburgh ni a Alemanya. I un altre, no us diré el nom, també li va agafar amb un catedràtic d'anàlisi econòmic de la facultat i deia, si li poses una bata blanca, una pinta i una butxaca, una pinta i un raspall a la butxaca de la bata, tens talment un barber francès típic. I algun íntim col·laborador seu algun dia li havia dit, aquestes més conegudes, li havia dit, és que vostè hiere a les persones i le puede perjudicar esto en el futuro, ¿eh? Porque las personas no olviden tampoco, ¿eh? Els també potser anaven cap a l'estació d'agafar el tren al Passeig de Gràcia, ell, l'altre l'acompanyava, i passen 3 minuts de silenci i al final li diu, bueno, i si a ti se te ocurriera, què dies? Algo sobre, i vaig acabant, criteri de selecció d'amics. Bueno, sobretot, que fossin una mica ràpids, que li entenguessin els sarcasmes una mica ràpid. No estava per grans pauses i esperes. I admiració intel·lectual. García Valdeviano, no cal dir-ho, mestre, professor Cerdà, mestre d'economia, ja ho he dit, per ell sempre número 1 com a economista català del segle XX, Ortínez, bogeria eclairé, Monedero de la Pier, molt amic seu, empresari del sector pionerament electrònic, Fuentes i Sureda, col·legues i amics, Pau Roig, que estava a l'equip del Porcioles, Cercle d'Economia, amb què va col·laborar molt, sobretot a partir de 1960, pel traspàs prematur del Vicenç Vives. Allà, amb Joan Mascantí, aquí present. En quant a selecció de personal, bueno, meritocràcia. Meritocràcia. I apretava, rigor. Meritocràcia i error. Afluixava alguna vegada. Bueno, podia haver algun motiu personal d'amistat, de gratitud, i jo trobo que tenint 4 filles, i això influeix o marca, va conreuar sortosament un cert feminisme que es va traduir, al meu entendre, en una fornada propulsada per ell de professores titulars al departament. Rosa Nonell, Benita Castejón, de quines qualitats no us tinc que parlar, Carme Bassana, Montserrat Termes, Marta Condomines, Teresa Virgili, Marisol Rodríguez, Aurelia Mañé i altres. Quan jo vaig arribar al departament procedent de Bellaterra, que m'hi va conduir ell,
vaig trobar-me amb això, no? Un departament amb moltes dones titulars. Bé. Ell podia oferir perspectives de càtedra i de titulars o junts, que també era complicat? Sí. Ell va assolir per categoria, per nivell i per traça, va assolir la preeminència a la dotació i adjudicació de càtedres de política econòmica. Quasi sempre era president, marcava el ritme, etc, etc. Això també passava amb estructura econòmica, amb el Velarde, molt amb el Velarde, i amb Hisenda i Fiscal, que si no li queies bé a don Enrique Fuentes Quintana, potser que et passessis a la teologia o al sector privat. Tancant. He dit com tercera part, i serà molt breu, les seves idees econòmiques, socials i de també i de paper de la ciència econòmica. Són bastant clares. Sobre la ciència, en certa manera, ho deixo així, socialdemòcrata. Economia de mercat, sí. Bueno, el Cerdà també el devia influir en aquest sentit. El Cerdà va convertir el Fuentes, que venia del grup Arriba, o sigui que et devia saber de conversions. Un dia amb el Fuentes hi ha convers, el Fuentes era partidari ja de liberalitzar-ho tot, lloguers, salaris, tot, i el Cerdà diu: bueno, Enrique, recuerda de dónde vienes, no te pases ahora, ¿eh? Bueno, doncs, petita demostració o rellevant demostració d'aquesta orientació, els seus deixebles. Què han estat els seus deixebles? Predominantment els seus deixebles, predominantment socialdemòcrates. Penseu-hi. El Lluc, clarament. Si no hagués deixat tots els esforços pel sistema nacional de salut universal i gratuïta, no? I molts altres. Sobre la ciència econòmica, la veia aplicada, però amb respecte al paper degut, al paper de la teoria. Podríem dir que era multidisciplinar, evidentment la història era important, i la referència europea, que surt molt, eh? La referència europea, inclús amb els seus darrers articles a l'Economista, contínuament està referint-se a una Europa que la voldria d'alguna manera i no li agrada. Com va? Merkel, etcètera. Però, esclar, si no li agrada com va i en dol, és que creia en una sortida important i en un paper important del europeisme, vaja. Respecte a Catalunya, no ho vull esquivar, no se'n parlava massa. Molts anys al departament, no se'n parlava massa. Penseu en els seus contextes, 40, 50, 60, García Valdevellano, totes les càtedres a Madrid, etc. Aquell temps, no sé ara, de vegades, no sé què es diu,
que tindríem que tornar al sistema centralitzat. Aquells temps, Madrid manava a tota la Universitat Espanyola, des del punt de vista de promoció. Allà tenies que anar i passar mesos perseguint els membres del Tribunal Futur, vivint a Madrid per les oposicions, que podien durar 3 o 4 mesos, etcètera, etcètera, que no ho oblidin. Amb tot això, no em parlava massa Òptica Catalunya. No em parlava massa. Jo a vegades, no tinc massa temps ja, però de vegades m'explico, ni justifico ni res, m'explico tota aquesta orientació d'una part important de la intel·lectualitat a Catalunya, des de literats a economistes, en el sentit de trobar Catalunya en aquell temps molt petita per les seves aspiracions. Una mena de claustrofòbia que els feia explotar cap al món, però, esclar, es tenien que passar per Espanya per anar cap al món. Penseu en la quantitat d'escriptors que han resultat boníssims d'aquells temps que mai han escrit una frase en català. Hi havia també raons de mercat, Bé, hi havia una expressió curiosa, expressionista, com era ell, de l'Estaper, que deia: jo mai he vist a Madrid un departament que posi programa d'actuacions contra Catalunya. Algú li deia, potser està en un sòtan. Però fixeu-vos-hi, afecció al Figuerola, lliurecanvista. Afecció al Cerdà, Ildefons Cerdà, l'urbanista. Són de Calaf i de Centelles, respectivament, però les seves idees tan sols van tenir ressò i recolzament des de l'Estat. Des de l'Estat. Acabo. Es pot perfilar alguna de les seves idees més recents, total fa 5 anys del seu traspàs? Bé, jo he agafat sobretot els seus articles de 2 anys i mig cada dimarts a El Economista. Un era, començo pel publicat el 31 de gener del 2012, un dia abans de la seva mort, ja l'havia enviat. Reformes a bombo i platillo, pels títols també. Reformes a bombo i platillo. Es refereix a una reunió a Brussel·les de la todopoderosa senyora Merkel per a passar per el rodillo i aplanar les principals cabezas de los dirigentes de los países rezagados, lentos, desobedientes, ineficaces, d'esta maltreixa Europa que capitanea la susodicha. El castellà el toca molt bé, un castellà molt ric i expressiu. Més a fons, dic jo, quan entra més a fons, ja habíamos advertido que unos ajustes demasiado pronunciados y rápidos frenan el crecimiento. Però hi torna. La canciller tuvo bien a recibir a nuestro presidente en la sede del gobierno en Berlín,
con honores militares, vamos, a bombo y platillo, de aquí ve el título, a bombo y platillo. Nuestro bizarro líder, chicarrón del norte, donde los haya, chicarrón del norte, donde los haya, se presentó sin abrigo frente a los rigores del invierno berlinés. Pasmo total. Sería para dar muestra de que en cuestión de recortes había empezado por su propia guardarropas y que esa temporada decidirse no comprarse abrigo. Bueno, quizás que algún sastre se lo regale. Bueno, ¿era socialero? Sí, era socialero. He dit que era socialdemòcrata. PP en deia peste sempre. Recordeu lo d'Aznar i López, estava per ell. Amb un altre. Francamente nos duele que Alemania sea el único modelo a seguir donde más de 7,5 millones de trabajadores estén trabajando por unos salarios que oscilan entre los 300 y los 400 euros mensuales. Vosaltres ja sabeu que pot ser un complement de jubilació, que pot ser parcial o pot ser de joves, etc. Juzguen ustedes mismos. Velarde, a la mortuària que li va fer a Espanya Econòmica, deia, i aquí ja pot ser la síntesi, además de un gran economista, era un polemista con el que apetecía una y mil veces discutir y polemizar. Era además ingenioso y amable. No se encasillaba en sus posiciones iniciales y sorprendía siempre con frases ingeniosas. Y acaba al hablar de bien. Por ejemplo, un día le comentaba, no sé a quién ámbito, es igual, le comentaba, es que correlación no es causalidad, li va dir. La CP va deixar passar aquells dos minuts acadèmics i li diu, cuidado, que tampoco es casualidad. Quan a anècdotes, acabo amb aquesta anècdota d'un cert nivell, perquè a Madrid quan s'hi posen també assoleixen o simulen un cert nivell. Despedida, gràcies a la Societat Catalana d'Economia una altra vegada. He tractat de donar-vos més elements, més dades sobre, per a mi, segur, l'economista català més fructífer i complet segles XX i XXI, perquè va viure fins al 2012. Després de Cerdà, Estapé d'Ixit. I dins d'Espanya, quan a la xerrada sobre Cerdà, m'ho vaig preguntar al final també. Per mi, és dir, jo podria defensar amb molts arguments que Cerdà fou el primer economista espanyol del segle XX. No hi veig rival. Hi havia el Flores de Lemus, important, amb escola, però no era tan complet i a més va morir el 1941 a Madrid. Jo crec que podria defensar-ho sense guanyar a Madrid aquesta defensa. I és clar, si el Cerdà fora, permeteu-me l'hipòtesi, el número 1, és clar, l'escalofó corre, no? Perquè l'Estapé seria el 2 a Catalunya, doncs a dins del panorama dels economistes espanyols, variat, curiós, amb personalitats molt importants, no cal dir Rojo, per exemple, Julio Segura, etcètera, etcètera, doncs l'escalofoc correria. Jo us deixo a quin número arribaria
a dins del escalafón espanyol. Res més, moltes gràcies. No sé si tenim alguna pregunta o algun comentari addicional a fer. Moltíssimes gràcies, Jacint, per la teva explicació. Ens has recordat molt bé el professor Fabià Estapé. Deixa'm dir-te una cosa, i permeteu-me que abusi de la meva posició de president de la societat. Jo també vaig estar treballant amb Fabià Estapé, però més que deixeble, em considero un alumne, perquè ell va tenir deixebles que han sigut molt importants, i tu ho has dit, però després, sobretot, el que ha tingut per mi el Fabià Estapé ha sigut molts alumnes, a cap dels quals va deixar ni indiferent ni amb desconeixement. És a dir, tots ens vam sentir motivats per l'Estapé i, a més, amb ensenyaments que vam aprendre. No era un professor que ens deixés sense, sinó que hi havia coses. I ara, sobre la seva capacitat de treball, et vull posar un exemple que vaig viure en primeríssima persona. Quan ell feia els apunts de política 3, el curs 63-64, jo cursava cinquè curs d'Econòmiques, hi havia un grup de 4 estudiants, un d'ells us sonaran, Alexandre Pedrós, Vicenç Condon, Joan Roglà i jo, que fèiem els apunts, els preníem amb un casset que gravava a la classe. El dissabte, a la tarda, ens reuníem a la facultat amb una senyora que escrivia a màquina el que havia dit, i el dilluns li passàvem al professor Estapé perquè els corregís, com has dit tu, perquè ell revisava tot el que es publicava. Doncs molt bé, l'anècdota és senzilla. Un dia, algú de nosaltres 4 se'ns va oblidar d'apretar en aquells cassets que hi havia antics que entraves i ja havies d'apretar un botó corrent perquè gravés, se'ns va oblidar d'apretar-ho bé. No va gravar. A l'acabar la classe, doctor Estapé, no ha gravat, ens hem quedat sense això. Resposta d'ell, ràpidament. Demà a les 11, a casa, us repetiré la lliçó. És una mostra, dic, que no ens va deixar indiferents, ens demostrava no l'interès en sortir en els papers, com si diguéssim, no, l'interès en que disposéssim d'uns apunts correctes i complets. I això és una anècdota que, vaja, que vaig viure i em va agradar molt. Simplement perdoneu-me aquest abús. Només una dada, només una dada. Sí. Només una dada per lo que deies tu, Ell sempre tenia la mania, i he estat al costat d'ell, com si saps, juntos però no revueltos, que deia ell, deia, tu ets la República Independenta d'Andorra. Estan els despatxos junts. Bueno, total, que ens vam dedicar ell i jo una tarda a comptar els alumnes, ara ja quan anava a Tejera, a comptar els alumnes que he tingut, perquè ell tenia la mania de dir sempre hay que ampliar el caletre de los españoles, hay que ampliar el caletre. 35.000 alumnes. És la dada que volia dir. Com? 35.000. Sí, exacte. Això ha sortit molt... Sembla que està comprovat. Ell ho, amb algunes memòries... I com que jo em portava, em vaig fer 11.000, deia ell, que em guanyava per golejada i tenia tota la raó. Es pot fer molt de mal i molt de bé, amb 35.000 alumnes. Ja que tens el micro, jo volia comentar una cosa que m'ha sortit ara en aquests últims comentaris, que és el tema de les classes magistrals. Eh? Classes magistrals. És a dir, abans, el doctor Estapé, el doctor Jané, tu... Jo recordo que es feien classes magistrals a les quals aprenies moltíssim. I ara no està de moda això. Realment és un tema que realment grans economistes amb classes magistrals
han fet grans deixebles, grans alumnes, i després ara és allò, diu, entre tots ho fem tot, ha canviat totalment, i no sé, jo realment segueixo preferint la classe magistral, inclús com a professor que hi he exercit, penso que és la manera més bona de transmetre uns coneixements. Simplement volia donar aquesta idea per si algú la vol contrastar o contradir, però podia, al parlar de Fabià Estapé i els presents aquí, dic que les classes magistrals per mi són un record molt bo. Gràcies. Joan? Sí, Toni? Sí, jo crec que de l'Estapé també és bo recordar dues coses. Una, el tema que ja ha citat de la preocupació pels aspectes metodològics de la política econòmica. Jo crec que això ho has continuat molt bé, per exemple, amb el penúltim llibre que vas publicar. I després, la figura del Schumpeter. Jo crec que també és una figura molt important i tota la tradició alemanya, perquè l'Estapé sabia alemany, cosa que molta gent del nostre context en aquest moment no sap. I bueno, jo ho sé perquè per la traducció que vam fer del Capitalisme, Socialisme i Democràcia, que és ella que em va impulsar a fer-la. Sí, sí. Que aquestes dues coses són importants. El Myrdal, tota aquesta gent, ho va introduir l'escola de l'Estapé. Vull dir, en Ros, en Gené, etc., són els que vau introduir totes aquestes preocupacions. Ara pot ser oportú, pel que acabes de dir, m'he deixat abans que va ser membre de la International Joseph Alois Schumpeter Association. O sigui, va... Vaja, que s'hi va posar, vaja. No sé si ho va arribar a conèixer, no. No, no. El que s'hi va fer va ser... El Leontief sí que el va conèixer. Va haver unes reunions d'input-output a Itàlia. Exacte. Anava a dir-ho. Amb la Vera Caupina? Sí. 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 Jo, afegint-me el que deies tu sobre la personalitat estratosfèrica de l'Estapé, que era un geni, no podies mai saber. Ell sempre deia, disfruto, quan dic alguna cosa no m'entenen perquè sento les neurones que van d'allà i no saps on estic, a l'altre interlocutor. Però dues coses que de les que has dit. És una persona que va ser rector de la Universitat de Barcelona dues vegades. Però és que, a més, a la Real Acadèmia de Ciències Morals i Polítiques va dimitir, va tornar la medalla i tot plegat, i al cap de dos anys va tornar a entrar. O sigui que dues vegades de rector i a la Real Acadèmia va repetir. La primera ja va sortir cap a la comissaria del Pla. Però la segona, quan va tornar? Les converses amb Don Laureano devien ser curioses. Parlar de l'Estapé i no dir res em sembla que no puc fer-ho, perquè jo vaig ser no un alumne fent econòmiques, sinó més que un alumne. Vaig estar allò que un alumne desitja, que és poder conèixer el catedràtic i poder anar a casa seva i no dic res, si pots ve a casa teva, doncs, dotzenes, jo dic centenars, no ho sé, a vegades era jo que anava a buscar a l'ambaixador de Saragossa quan venia al principi, perquè l'Estapé, tu l'has citat, va ser important a la creació del Cercle d'Economia. Va ser més que important, va ser la base, perquè el primer va ser el Vicenç Vives, però per desgràcia va faltar, però amb el Vicenç Vives, quan encara érem comodins els del Cercle d'Economia, un dia parlant amb el Carles Ferrer, diu, escolta, tindríem que separar-nos del comodí perquè encara hi ha gent que juga al breix i tindríem que fer una cosa d'econòmica. I vam decidir fer una revista. I un amic meu, el Guillermo Casanovas, va dir, home, jo he conegut a través del Godó un economista que és molt famós, el vam enterar, i vam pensar que el Fabián Estapé podia ser el director d'una revista que en principi volíem dir nivell, i després Plan, que no ens el van autoritzar, però amb la idea que totes les persones que escrivissin els articles i que fessin articles que nosaltres coincideixin que fossin temes d'interès,
després els discutíssim amb ells, els articles, cosa que era no molt corrent, però era una cosa que era bona. El no donar-nos a l'autorització pel cercle, doncs vam fer. I ell, i això vinga a l'ESTP, va ser el que més ens va ajudar per seleccionar les persones interessants a incorporar al cercle i que vinguessin a les famoses reunions de Costa Brava, que aquí ara ho dic aquí, molta gent no ho sap, han sigut progressivament un èxit, ara són les de Sitges, a la gent que es convida bé d'Espanya, i que van ser les que van inspirar les famoses reunions de Davos, que això molta gent no ho sap, però té una certa gràcia. Sí, sí. El fundador de Davos va dir, oh, és una bona idea, i bueno, aquest home ho va fer a nivell mundial, bueno, i no tinc que dir lo que és Davos. Però Fabián Estapé era la base, quan en fèiem, perquè ell amb el Carlos Ferrer no hi tenia massa, perquè i amb el Carlos Güell tampoc, perquè a mi me'n teníem de meravella. Perquè a més una cosa que va ser, que aquí no sortirà, perquè a ell també li feia molta gràcia, va ser de la Junta del Barça. Sí, sí. I a mi sempre anàvem a la Junta, i un gran admirador, que no ho has dit, del Ballbé. Les persones que més admiraven el Cerdà i el Manel Ballbé. Catedràtic. Una persona fantàstica. El no, el tenies, no l'hi has esmentat? El Ui, sí, no l'has esmentat. No, home, escolta, has esmentat tanta gent, però jo mentre anàvem pensava amb el Ballbé. I quan fèiem una reunió del Cercle Economia, que ell va ser de la Junta també, i el primer secretari del Cercle Economia va ser l'Ernest Lluc. L'Ernest Lluc, aquí sí que ens el va podia inspirar, i després va ser de la Junta durant un temps. Ell, doncs les reunions que quan fèiem una, anàvem a fer una reunió del Cercle Economia a la Costa Brava, que ja vaig dir que em semblava molt interessant fer-ho fora de Barcelona d'aquesta manera, la gent no aniria al despatx, aniria i tornaria, sinó que estaria allà, perquè anar a Sant Feliu en aquella època era el doble cara, no hi havia la facilitat. No fèiem una reunió sense que abans parléssim amb el Fuentes Quintana, amb el Cerdà, amb l'Estapé i el José Luis San Pedro, que té una citat, i el San Pedro també tenia una certa molt bona relació. No, explico això perquè el Fabián Estapé, d'anècdotes em podria explicar aquí tantes i tan divertides, que jo em comentava una abans, que la vull repetir perquè a mi em va fer molta gràcia. Jo un dia amb ell li dic, escolta Fabián, tu ets una persona genial, però si a més et comportessis com, amb les persones, com ens comportem les persones normals, series un geni. Perquè realment continua, era una fàbrica d'anècdotes. Bueno, perdona, que l'hora és molt tard i parlant de l'ESTP m'allargaria molt. Sí, jo no puc deixar d'explicar una historieta que és molt poc coneguda però que jo la vaig viure. Ell fent el treball sobre l'Ildefons Cerdà i va anar perseguint, va anar a Austràlia, escolta, a Paraguai i a les seves filles van donar la volta al món, etc. Va anar a buscar on estava enterrat. Estava enterrat en a Cantàbria, perquè estava mal dels pulmons, i va anar amb un balear, no recordo el nom, i allà va morir, i allà el van enterrar. Llavors això s'ha enterrat l'Estapé, va a Cantàbria, estic parlant de, com tu has dit molt bé, això li finançava l'Institut d'Estudis Fiscals, que per cert va aconseguir la finançació, que el Fuentes deia, i què li diu al ministro para pagar esto? Dile que és el difunt societat, gràcies al qual se hizo el catastro y con el catastro está cobrando Hacienda y va a obtenir-ho. Bueno, però l'anècdota que no coneixeu o que s'ha explicat molt poc, jo crec que no la coneix ningú, és que torna de Cantàbria amb una capsa de sabates amb els ossos del Cerdà sota el braç, això he vist jo, va al carrer Pujol i la tenia allà al despatx perquè ningú li feia cas amb això del Cerdà ni a Barcelona, que t'ho has dit molt bé, el Cerdà i l'Aurea Figuerola no eren benvinguts a Catalunya i això no fa massa. I tenia els de PM llavors un gos molt gran, molt gran, no sé si no l'havies vist, un gos que voltava per allà i el gos, jo despreixava amb ell un diumenge, que sempre passava això, un dissabte a la tarda, i el gos anava a la capsa i els de PM amb el peu li deia, fuig d'aquí, fuig d'aquí, deixa el Cerdà, tranquil, i el de Cerdà, tranquil. Al final va parlar amb el Maragall i evidentment el van enterrar després amb tots els drets i onze Montjuïc, però el que va portar els ossos va ser ell al tren. Això se'n diu un número il·lustrat, sí. Va fer un número, científic. Jo volia dir que a mi m'hagués agradat sentir una mica sobre les idees de l'Estapé mirant més a les idees esquerranes,
perquè ell a vegades feia comentaris que semblava que li interessava Marx, li interessaven idees que venien de l'esquerra. I no n'has fet massa comentaris. Jo no he llegit tant del que ell va escriure, però hi dava bé bastant que ell va escriure que permetria fer un comentari sobre l'Estapé i aquestes idees. Amb la cosa, per exemple, que hi ha, això ja no és d'esquerra, sinó més concretament, economia feminista, realment sí que li interessava. Em recordo també una conversa amb ell i m'ha agradat molt de saber que quan ell era a la universitat van arribar moltes, jo no ho sabia, moltes dones a la universitat, però això sí que li vaig trobar una apertura que no es trobava amb molts economistes, diguem, normals. Sí. Bueno. No. Vull dir, no es pot tocar tot. No tinc prou informació i criteris sobre la relació de l'Estapé amb aquesta temàtica i orientació. No. Només dir-vos que com que ell era molt amic, com tu has dit, de l'Heredero, que era el propietari... D'aquí, amic del? De l'Heredero, que era el propietari de Pierre, l'Heredero va fer president del comitè d'empresa i portava, jo l'he vist i me l'ensenyem moltes vegades, el carnet de Comissions Obreres, l'Estapé. I també li van enviar el de reunions al Finisterre, de Comissions Obreres. Escolta, i també li van enviar... Que pagava l'Heredero. I també li van enviar el de l'UGT de seguida. Els tenia els dos. Hi ha més... M'agradaria interessant saber per què l'Estapé va entrar en política amb el franquisme i en canvi després no va seguir aquest camí de la política. Perdó? I després què? No el va seguir. Que després no va seguir. Va entrar en política en temps de Franco i en canvi després s'hi va allunyar. Amb la democràcia, vols dir, no va seguir en política. Ja. Yeah. Bueno. Bueno, tot marca, eh? Tot. Ell es va presentar, a part de ser consejero de les Cortes, es deia, com se deia? Procurador. Procurador. Quan era rector, que això era automàtic, ell es va presentar per Girona per les eleccions del tercio familiar a Girona i no va sortir. Home, és que la política tampoc és un ofici tan engrescador. Sí, però es va engrescar en temps d'en Franco, eh? Eh? Que es va engrescar en temps d'en Franco. Bueno, Joan. Bueno, aquí et podria dir tant l'Estapé com el Cerdà, els dos a la seva manera van col·laborar, tenien una màxima que era: nosaltres no creiem que quan pitjor, millor. M'entens? El Cerdà, republicà, lliure pensador, etcètera, etcètera, i va anar... Sempre tens que veure que anaven amb una funció tècnica. Vull dir, tant el Cerdà, servei d'estudis al Banc d'Espanya, i ell... Tècnicament va dissenyar el pla d'estabilització, però
les decisions polítiques anaven per una altra banda. L'Estapé, com comissari adjunt, molt elaboració de les memòries, del contingut del tercer pla i reunions amb empresaris sectorials que afirmen que en una situació inflacionària, perquè al tercer pla se'ls va disparar la inflació, afirmen que va reunir el sector de transports al seu despatx a presidència del govern i no li feien cas sobre la necessitat de disciplina de tarifes i de preus. Diuen que tenia amagada una pistola antiga en desuso i la va treure i va dir quizás así lo conseguiré. I o sigui, va posar la pistola sobre la taula. El Cerdà amb què somia... ideològicament amb què somiava? Perquè al final no. Somiava que el desenvolupament aniria generant una nova societat, per exemple, alimentaria classes mitges, i que això es faria incompatible amb la carcassa del règim. I aquí es va equivocar. I alguna vegada jo sopava quan vaig treballar al IEME col·laborant, 2 anys, sopava amb el Cerdà i li notava l'amargor de que allò no havia sortit així. Vull dir que, més aviat que el règim franquista, més aviat es va nodrir i alimentar d'uns bons resultats econòmics que no havia tingut els 20 anys anteriors. Això, aquesta relació entre nivells econòmics, benestar i superestructura política és com a mínim problemàtica. Bé. Es va engrescar amb el franquisme. Si seguim els seus articles a La Vanguardia, contínuament el que procurava era, sobretot, donada la censura existent, parlar de l'economia i la política de països europeus. I anar parlant d'això, Perquè Galinsova l'havia advertit, li havia dit, recuerde usted, Estapé, que artículo no publicado, artículo no cobrado, ¿eh? Així se'l va despedir de la primera entrevista, el Galinsova. No sé què dir-te més, Vilaplana, si vols un dia anem a sopar. Bé, recordem en tot cas respecte a la qüestió de l'Estapé que quan criticaven el senyor Arnaz López ja donava a entendre una certa orientació política que volia dir que no havia combregat del tot amb el que havia sigut el règim anterior a la democràcia. Bé, moltíssimes gràcies per la vostra assistència i fins la propera.